damos la palabra, sobre todo al protagonista y al acompañante. Bienvenido, Pep. ¿Puedo hablar? ¿Puedo decir algo? Por supuesto. Antes de empezar. Por supuesto. Espérate. ¿No oís? No, hay otros, de estos será un poco más larga, porque han intervenido otros. Es normal, aquí intervengo yo solo y no es muy agradable una persona solo que hable. Y hay 3 o 4 que hablarán y esto le dará más volumen a la película. Bueno, esto, quería decir esto, que no és l'última. No és l'última versió. Avui havia de venir també l'Oriol, que és la persona que, bueno, en realitat, que l'ha fet amb tot el que fa referència a la part cinematogràfica. No s'escolta. Sí, ara, perdó. Sí, no, deia que avui havia de venir també l'Oriol, que no ha pogut venir, que és la persona que s'ha cuidat de tota la part cinematogràfica. I en realitat era una aposta, que sortís només el Joan, perquè no és massa habitual, però ell mateix ho volia fer així, a mi també em va semblar bé i el Joan també ho vam voler fer així. Però després vam fer una estrena, aquesta pel·li s'ha passat, avui és el tercer cop, l'hem passat a Berga, que la vam voler estrenar per no esperar més temps. O sigui, el Joan en realitat estarà molts anys amb nosaltres perquè la lluita és molt dura, però no volíem estrenar-la ja, de seguida que la teníem, perquè la volíem estrenar amb ell. I la vam estrenar l'estiu, l'any passat a Berga. Llavors, al estrenar-la es va permetre que la gent opinés, no? I clar, segurament aquí tothom ho ha pillat tot perquè sou molt entesos, però hi ha gent que si no sap res dels maquis, ni de l'anarquisme ni de res, hi ha parts que es pot perdre una mica. I per això, amb els comentaris que ens feien companys gent que havia anat allà, que no tenien coneixements previs, vam decidir posar, per reforçar algunes coses que comenta el mateix Joan, 4 especialistes d'alguns temes. I aquesta versió no l'hem pogut encara acabar, ja està tot gravat, vull dir que les properes setmanes estarà acabada. I després també perquè volem que passi a TV3. En principi ja ens van dir que sí, però ens van dir a la web, la versió digital, diguéssim, de TV3 sí, que potser fins i tot el segon, hi passen el sense ficció i després passen una cosa que es diu el segon documental o alguna cosa així, que el segon també, però nosaltres volem el primer, perquè volem que la vegi tothom. Bàsicament perquè aleshores que passen les pel·lícules, o sigui, el documental, que no ho veurà ningú. Llavors volem que... I això pot ajudar. I estem amb aquestes. Per tant, sí, en realitat és això, simplement que aquí fiquem 4 o 5, unes quantes intervencions per aclarir i ja està. Bueno, això en quant al documental. M'imagino que teniu coses a dir, coses sobretot a preguntar. Aprofiteu que el Joan està aquí i jo crec que és el valor que té això, més allà de la pel·lícula està bé, però aquí la gràcia és que el Joan està amb nosaltres i que podeu parlar amb ell. Hola. Hola, Alfonso. Sí, Alfonso. Surts tu, Sí, i també surt la bandera de la meva producció, també. Ha sigut un moment molt emocionant. Et volia fer algunes preguntes. La primera pregunta seria si a València hagués sigut el PP el que t'hagués invitat, haguessis anat? No va ser un partit polític que em va invitar a mi. Però com vas estar amb el Puig de Compromís... Però el Puig la van invitar també. Així que... Ja, no, però era com una... És una democràcia, Sí. La directora d'allí, la que és encara directora, va invitar a Puig i va invitar l'alcalde de València i una altra persona. Com aquell altre personatge que et va cridar... I em va invitar a mi també. I jo vaig dir que sí. I allí em vaig trobar amb altres invitats, que era Puig i tothom. Sí, no, que no es pot tancar. I si hagués estat allí un altre, pues jo hagués estat allí i no m'hagués anat,
A veure, jo sí m'agradaria dir dues coses, perquè jo hi era. Primera, la gent va anar a veure el Joan, inclús hi havia altres represaliats, altres presos, però li va fer cas al Joan per un motiu, perquè té el cap superclar, va ser claríssim i en realitat, o sigui, hi havia una gentada, jo vaig portar una de llibres, suposo que avui també els vendré, perquè no heu de ser menys que els de València, però a València, al final li firmava tovallons, vaja, o sigui, era increïble. I la gent es va aplaudir, estaven, vamos, una cosa que, bueno, va ser una mica així. I els polítics no van fer gaire cas, en realitat, la gent dels polítics, sincerament, perquè qui va anar era gent que havia tingut familiars a la que ara és una biblioteca, que era el penal de Sant Miguel de los Reyes. I van anar familiars, i la gent el que vol, d'una manera, no és una vinculació política, o és una vinculació política però a través de l'afecte o de familiar, diguéssim. De social, no? Sí, i una altra cosa, amb el Joan no hem acceptat, i a més aquí el Vargas, el Xema ja no està aquí amb nosaltres, però quan vam ocupar amb molta gent de la federació local el Memorial Democràtic no vam acceptar, i li vam dir amb el que manava llavors d'allà al Memorial Democràtic, que era un d'aquests d'iniciativa, cap reconeixement simbòlic, perquè el reconeixement que ell demanava era jurídic i material. I com que això no ho volen donar ni ho donaran, doncs res. No? Ho dic perquè el de València va ser una concessió perquè qui li demanava era la directora de la biblioteca i no directament els polítics. I penso que va estar bé també ell que rebre de manera indirecta aquest reconeixement simbòlic. No, que jo estic d'acord, que les institucions són nostres, no, per això. Després, quan tu parles de la celda que no era igual, ¿qué ya había? ¿Había el cangrejo? No habían aquellas paredes allí que cerraban y todo eso. Además, el retrete era de hierro, no era así. Y el lavabo estaba encima del retrete. Estava tot totalment diferent. Bueno, estava tot diferent. Em fas parlar el castellà, o no? I després de la frase que dius d'anarquia no morirà mai, la frase que no he agafat és després d'aquesta que anarquia no morirà mai, l'anarquia és... Jo no me'n recordo, és una frase que jo dic, jo dic moltes frases, aquesta és una d'elles. Ara no tinc la... Que sempre la veritat. Sí, vale. No em diguis ara que el títol d'això perquè no me'n recordo. I res, quan parles del Pernales, és que a Andalusia hi havia un bandit que també es deia el Pernales. Sí, però això són àlies sense cap importància. A mi em deien el senzill, i un altre el tragaventres i un altre el tragapanis. O sigui, per què? Perquè un dia havíem menjat un tros de pa de Déu, van dir-me això. No té cap importància. A mi em van ficar aquest nom un company que estava en el Comitè Intercontinental de Toulouse, un tal Zarzuela, que es deia, i aquell company, aquest li direm així, però va ser una cosa que li va avisar, espontàniament. Molt bé. Pues res més, dir-te que moltes gràcies, que estàs estupendo i que m'agradaria molt veure't, molt. Home, ara ens veiem i ja n'hi ha prou, Però ja que expliqui una mica. Bueno, ja... Primer, felicitats pels 95 anys tan ben... No, 96. Gràcies per un 95. Tan ben portat. I segona, pel document, que és molt interessant. El llibre el vaig llegir fa molts anys, no tinc el segon ni el tercer, o sigui que n'hauré de comprar un ara. Em volia fer una pregunta. Jo he tingut una relació primer de coneixement, d'amistat, durant anys amb el Federico Arcos. Vaig estar a casa seva, al Canadà, i bueno, vaig ser, crec, que l'última persona que va parlar per telèfon amb ell abans de morir, no?
recordant aquell atracament al Pla d'Avià, amb el que apareix altra vegada el nom aquest del Pernales, curiós, no? Que es diu com jo, Francisco Ríos, no? Jo també sóc el Pernales, perquè a la tomba aquesta hi ha un Francisco Ríos al Pernales. Però a part d'això, a mi el que m'agradaria saber o conèixer la teva opinió sobre l'Arcos, no? Com era? Perquè amb tots aquests anys que l'he conegut, l'Arcos no era molt propici de parlar de la seva època a Montmaçana. No va parlar de moltes coses, va parlar de la guerra, va parlar del Quijote de l'Ideal. Et vaig a dir-te una cosa, Arcos és abans que jo. Jo no l'he conegut a Arcos. L'he conegut per referència, però no l'he conegut personalment. Jo sé que se'n va anar al Canadà i tenia contacte amb Toni Telles. Sí. I sempre hem parlat d'ell, però d'una manera no personal, no mai he tingut aquest gust. Doncs gràcies, Tico. Afegeixo una cosa que crec que és interessant. El Massana ja va acabar la seva aportació a la guerrilla, a la lluita antifranquista, cap als 60. Però escriu l'any 71-72 en Federico, al Canadà, demanant-li diners, o que aconsegueixi diners a través d'un grup de Detroit, que era bastant numerós, anarquista, estaven disposats a la lluita armada. Això era l'any 72. Ja Massana devia tindre una certa edat, no? I el Federico li va contestar que sí, crec que va recollir una quantitat de diners i tot. No, era una anècdota per explicar que al 70 i pico el Massana encara estava amb l'idea de continuar. El 70? 71-72. La carta és una carta que li envia el Massana i la contestació del Federico amb ell, jo les tinc. Jo vaig veure Massana en aquesta època. Digue'm? Ho vaig veure en aquesta època a París. No. Sí, home. El 72, tu dius? Sí. 72. Jo vaig sortir el 69 en llibertat i el 71 vaig venir de França, vaig estar a Toulouse i vaig demanar, i Boticari em va dir, escriu a Marcelí, escriu com se diu, a Massana i tu li demanes de refugiar polític. Com el seu tenia un company aquest, Esther, que era el que estava de secretari a la OFRA, li va escriure i jo li vaig escriure a Massana i Massana li va faltar temps de parlar amb el seu company Esther, que era de Berga també. I això era el 71, 72. I vaig anar a menjar a Massana a casa seva en aquest any, el 72. Aclamat. Això no s'ajusta molt el que em dius, No s'ajusta molt. I vaig anar a menjar amb la companya aquesta, com li diuen, la Maria era la companya d'ell, una companya que havia estat a la presó també, amb ell i tot això. Alicia Mur. Vam anar els dos, de Alicia Mur, a menjar, que ens havia invitat d'això, i això era en el 72. I després em va dir, a veure si m'escrius, a veure si m'escrius. I jo dic, sí, home, ja t'escriu. Però jo m'integrava en aquells moments i m'era molt difícil la vida, no estava integrat a la societat. Vaig entrar als 21 anys i vaig sortir als 41, doncs ja em diràs que no sabien el que era un semàfor. O sigui que no s'ajusta això que em diu, perquè Massana estava molt ben retirat, ja. No. Si m'ho deixes dit que això va ser en els 60, doncs diries, bueno, sí, però no 72. Molt bé. Todavía hay una palabra. Bona tarda. Un parell de coses només.
primer lloc us voldria fer una pregunta una mica de filosofia. Què és l'ideal i jugar-se la vida i saber que estàs jugant la vida en cada moment? I realment, diguem-ne, quina és la potència de l'ideal i quina és la potència de la por, no en aquest sentit. I per una altra, una cosa una mica més de funcionament. Quan passàveu la frontera i anàveu a les bases, els masovers, les masoveres que eren a les masies, eren companys? Eren gent que ho feien per ideal? O quin tipus de col·laboració trobàveu en el territori fins a arribar a la destinació allà on anéssiu a fer els vostres sabotatges? Res més, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Tu poses el pensament d'aquella època amb el pensament d'avui. La situació ha canviat, no és la mateixa. Nosaltres actuàvem perquè hi havia un règim negre en aquella època que no havia la gent emigrava, sobretot la joventut. Catalans, per mils de joves catalans que s'anaven cap a França, perquè no havia porvenir en aquell règim. Això avui no ho coneixeu i clar, no podeu comprendre moltes coses, perquè per comprendre's hi ha que viure. Hi havia allí en França mils de catalans emigrats, que català és raro que emigri, però en aquella època es va haver obligat a emigrar, perquè no havia futur, no havia res, havia, en fi, la Inquisició, com podria dir. Aquesta contesta la primera pregunta, perquè nosaltres ens jugàvem la vida, sí, és veritat, però el règim que havia davant era un règim bestial. I el que tenia una inquietud, com la tenien molts dels joves, perquè la despertava el règim, eren lluitant contra ell. Jo crec que et contestarà, però jo sé que no comprens, perquè la situació és diferent. No, perquè hi ha hagut el fotògraf, un fotògraf que venia, que donava voltes, com és que no us casàveu, que no d'això, sí, home, en clandestinitat et vas a portar una vida familiar, és impossible, o tens que escollir una cosa o una altra. Què és la segona pregunta? La relació que hi havia amb els masovers de les... si eren companys i d'això. En general... Home, havien alguns que eren companys i uns altres simpatitzants i uns altres per interès també, perquè pagaven bé el menjar, i eren cases pobres i clar, nosaltres quasi guanyàvem un soldo, perquè pagàvem el doble del que els costava el menjar. Ara, se jugava la vida, se jugava la vida, la pobra que els van aplicar la llei de fugues, el Camp Moreno, amb ell i el seu gendre, això mateix. Li van aplicar la llei de fugues i després els tios de Massana, que no tenia res a veure, i els van aplicar també la llei de fugues. Els de Massana perquè eren família de Massana, però res més. Va ser un assassinat, com tot. Era un règim il·legal, Franco. Jo vaig ser condemnat il·legalment també. Si hi ha algú que digui... Vols que digui alguna més? És que digui alguna més? Bueno, primer, moltes gràcies per estar aquí. Està clar que l'anarquisme es fa dia a dia, però crec que és important conèixer el passat per anar avançant. I aprofitant que estàs aquí, volia preguntar-te el tema de la demanda per l'anul·lació del teu judici, o si ens pots explicar una miqueta el procediment. La demanda és una demanda administrativa. És administrativa i serà, bueno, aquesta demanda és administrativa naturalment
i durarà 6 mesos. L'anem posar en el mes de juliol i acaba en el mes de gener, aquesta demanda. I, en fi, esperar, després estem a l'espera del resultat d'aquesta demanda. A mi vaig fer aquesta demanda per l'aprovació del decret que va haver de la memòria democràtica i en què especifica que per primera vegada reconeix els guerrillers en la memòria democràtica, que va sortir en el 2022. I demanda la reparació de tots els que van sofrir en aquest període, sigui els que van ser torturats, que van ser condemnats, que van explotats a treballs forçats, com em va passar a mi durant 5 anys, exiliats polítics, obligat d'exilat d'això, com em va passar a mi. I tot això diu que seria reparat, però al final de la llista, que és molt llarga, dice, todo esto es simbólico, el Estado no pagará nada. O sigui, que la meva condena va ser simbòlica, tot va ser tot simbòlic. O sigui, ja està explicat això. Ara, jo estic en el peu del canyó, i denunciar tot això, és el que estic fent. I és l'obligació de tots. Hola, jo et volia preguntar, de l'any 49 al 69 que va sortir, la gent que estava a les presons per la seva activitat contra el franquisme, quin tipus de gent era? De les joventuts llibertàries, de CNT, comunistes, que sembla avui dia que només l'oposició al franquisme la van fer els del PASUC. En aquella època qui hi havia a les presons? Home, si parles de comunistes, hi havia comunistes, naturalment, sobretot els comunistes que van passar de la Vall d'Aran i tot això, n'hi havia molts. I després havia la CNT, hi havia dels veteranos i després els joves, les joventuts llibertàries, com jo era de les joventuts llibertàries, que ens deien los pelirrojas, que eren els més, podríem dir, els més revoltats, els més rebeldes, com joves que eren d'allà. A la presó vas coincidir amb l'Abel Paz? Abel Paz, sí, a Barcelona, va estar a Barcelona, però va estar poc temps amb ell, poc temps. A mi m'havia parlat que havia coincidit. Sí, no, a la Model, sí. A la Model. Quan vaig estar condemnat a mort i vaig ser commutat. No m'havia oblidat. Perdona. Ok. Sí. Joan, ja fa anys que vas escriure unes cartes al president d'Espanya, Felipe González, i també al Montilla, demanant justícia i reparació, i la seva resposta va ser el silenci, cosa que denota la qualitat democràtica, gens democràtica, d'aquells que van col·laborar en el franquisme i que ara estem patint les conseqüències. Nosaltres crec que estem molt agraïts, tu com a representant, tu com a guerriller, tots aquests centenars de guerrillers que als anys 40 i també als 50 van estar lluitant llibertaris i enfrontant-se contra la dictadura i contra l'opressió, perquè gràcies a vosaltres s'ha de tenir en compte que després va venir una generació de la qual jo pertanyo, que en els anys, a final dels 60 i a principi dels 70, també van empunyar les armes. I vosaltres us tenien com a referents, aquesta guerrilla anarquista que va plantar cara i va durar tants anys perquè tenien uns ideals i tenien un compromís amb el seu poble. Aleshores, les metralletes Stein,
les pistoles, les bombes, tot això, tot aquest material que vosaltres usàveu, que vau servir, també nosaltres, als anys 70, el vam utilitzar i teníem com a referents a tots aquests guerrillers que vau estar lluitant. Aleshores, és una gratitud i jo crec que va ser molt important la vostra lluita durant tants anys, perquè si no, possiblement no hi hagués hagut aquesta resistència. I aquesta resistència, la vostra, la nostra, de tants anys de lluita, és una llavor de llibertat que contra la dictadura franquista i ara contra la dictadura del capital i tal com estem ara en regressions de llibertats, ens anima, jo crec que ha d'animar tothom a seguir la lluita amb el compromís en el nostre poble com a anarquistes i per la llibertat. Molt bé, estic d'acord amb tu. Estic d'acord. Jo volia preguntar-te sobre l'acció aquesta que dius de Terrassa. Surt al llibre de la primera edició, sí. La diferència amb la segona edició és la qualitat del text, de correcció, de fotos. A la Terrassa. La Terrassa, home, va ser la més sonada en aquella època, perquè sí, tiraven pilones de detenció, però Ramon mai ha parat de tirar pilones de detenció. Ja sabeu quin era Ramon, no? Ramon Vila, que té un historial en la resistència francesa bastant important. I jo he tingut l'honor d'anar amb ell durant un any. Doncs Ramon va tirar algunes pilones, individualment, poca cosa, però quan anem a fer aquest sabotatge que també entrava Ramon, va ser bastant important. Uns diuen 40 i jo crec que eren més pilones d'altres accions que es van tirar, inclús fins a 60 policia. I després un quilòmetre de via fèrria que es va tirar. En aquella època es van quedar sorpresos les autoritats feixistes. Es van deixar pel volum que va represar. Home, a nosaltres ens va costar molts viatges portant aquell material, perquè nosaltres portàvem el menjar, la manta i després la metralleta i la munició, això era el pes quotidià. Mira, de més d'això, portàvem el plàstic, els explosius, llapis retardis, tot un material de sabotatge. I aquí portàvem bastant pes, entre una cosa i una altra, en tot 40 quilos. De 7 dies, 40 quilos d'una macuto. Home, baixava el pes, així que anàvem menjant. No gaire, no? I tots volien treure les llames de sardina per treure el pes. Tots volien donar. Mira, mengem les meves sardines. Espera't, tu esperaràs demà. Hi ha un poc d'humor, jo sempre estic d'humor. I ja veig que vas tenir molts problemes amb les sabates. Sí, això és una anècdota, no? Una anècdota que en aquella època no era una anècdota, perquè vaig patir bastant. Home, descalç, perquè vaig comprar unes sabates a Toulouse que eren del mateix peu, i quan me les vaig ficar allí, a la base, en Natal no les podia ficar. I vaig baixar amb el calçat de ciutat, que em va durar, res, unes hores. Així es va trencar. Això t'ha de mostrar el pes i tot això. En fi, és una anècdota, però una anècdota que durant 3 dies, descalç, vaig arribar als peus. Anem a estar una setmana per recuperar-me, a la base de Can Moreno. Això és una anècdota, una anècdota que ara hom riu, però jo no reia d'aquella època. Sí, jo et volia preguntar, no sé si vaig una mica desencaminada, però crec que has dit que quan et vas cansar de la muntanya i vas tornar a Barcelona, al teu barri, doncs que de seguida et vas cansar d'aquell ambient i per això te'n vas anar a França. Però jo ara estava traient comptes i per exemple, Facerías, si no recordo mal, el van matar a l'any 51. O pot ser del 57.
Però no era vull dir, i feia la mateixa guerrilla que feien a la muntanya, la feia aquí, a la ciutat. Llavors, Falderies no era contemporani teu? Sí, jo l'he conegut a Caceries, ens hem vist, ens saludàvem, però no he tingut una relació d'això, he anat al nostre grup. Quan el veia en Toulouse, ens saludàvem, i res més. Com jo en fi, no vaig tenir una amistat amb ell. Però no vau treballar mai coordinats allà a Barcelona? No, amb ell no. A Barcelona vaig vindre i vaig trobar amb alguns contactes amb el Pep Sabater, etc. Que era, podríem dir, el meu delegat de grup, no? Que lluitava en el grup Sabater. Però com que no éreu tants de maquis, i per això... No, llavors vaig decidir de ser... Era maqui, en la ciutat, vaja, o resistent, com tu vulguis. Preguntes? Li vull fer una. Amb el que diu de Santa Eugènia, hi havia un personatge a Berga que era el de Zeure. Concretament, qui era aquest personatge? De Berga? Sí. Era l'amic de Massana? No, era un personatge que estava a Berga i que es dedicava a vigilar Santa Eugènia per si hi havia maquis o no hi havia maquis. No, això no ho coneixo. Bueno, li dic perquè em sembla que és un petit dret documental, em sembla que és del CGT de fa molt de temps, i llavors la filla del Moreno em parla d'aquest personatge, que des del cementiri de Berga vigilava amb uns prismàtics si veia moviment a... No coneixo tot això, no coneixo. Però és un personatge que ben bé no sé d'on sortia. El de Zeure és... Ara la primera vegada que ho sento. No, era una persona de Berga que formava part de la resistència, de la xarxa que donava suport als grups, i va marxar a França. I com que li van trobar, estant a França, l'Ester, el Romanet Xic, el Massana, li van trobar un passaport, i van dir, per què passes per la muntanya amb el Massana si tens un passaport? Llavors ell va dir que s'havia acollit a una llei per tornar, perquè ell participava d'aquesta xarxa, havia estat a les Joventuts Llibertàries durant la guerra, era de la CNT. I el tema és que a partir d'aquí la majoria de la gent de l'exili el va considerar un traïdor. Ell s'excusava, jo he parlat moltes vegades amb el de Zeure, ell s'excusava dient que ell, com que la seva mare era la dida de l'alcalde franquista, del Noguera, que l'havien deixat tornar amb més facilitat i tot això. Si va delatar o no va delatar, perquè aquí el problema és que després, quan ja es va acabar tot això, va passar a ser el fotògraf de l'Ajuntament. Si no... O sigui... Era un confident. Si no era un confident, no hi havia proves concloents, però vaja, la seva manera de procedir el deixava... Era autor. Molt. En aquesta pel·lícula hi ha, per mi, han tingut moments bastant emotius, estan en la pena de mort, i quan van fusellar a Saturnino i a Manolo Sabater, els crits desgarradors de la mare de Saturnino, això encara ho porto dins de mi, és un moment molt emotiu. I veure la pel·lícula encara m'ha entrat en aquesta emoció, aquells moments dramàtics. Encara recordo aquells crits desgarradors d'una mare. Quan vam sortir de la Model vas dir que no tornaves ni que s'hagués... No voldria tornar més. I a més, allí on estan tots els noms, com se diu aquell... Campo de la Bota. Sí, allí també això m'ha esgalifrat. Veure tots aquells noms que coneixo molts allí, que estan allí, que han sigut fusellats. Justo Bueno, que sortia el documental, es veu el nom de Justo Bueno. Va ser molt emocionant, ha sigut molt... m'ha donat molta tristesa, això. Yo tengo una pregunta. Sí, después de los 20 años de cárcel,
que entró jovencito y salió con 41 años, también salir a esa Barcelona, ¿cuál fue el choque, no? En esa Barcelona franquista, que además se continuaba persiguiendo a la gente que se sabía que eran los rojos o anarquistas, que se les estaba llamando continuamente, pero sobre todo la diferencia de la ciudad o cómo vivió ese cambio como barcelonés que lo llevó a irse a Francia. Pues muy mal, porque cuando llegué a Barcelona, encontré un buen trabajo, me ganaba bien la vida, pero la brigada político-social me amargaba la asistencia. Yo no tuve una ayuda como actualmente, que alguien que le han tirado la casa y van psicólogos a levantarle. A mí era lo contrario. Era la policía brigada social que me controlaba, me insultaba y llegó el momento que decidí marcharme a Francia clandestinamente, incluso después de 20 años, jugándome, hubiera podido ir a la cárcel otra vez, pasar la frontera. En fin, me salió bien la cosa y al llegar a Francia, pues claro, quería ser un político, es lo que hice, pero en España me marcaron la asistencia. Y dejé un trabajo que me ganaba bien la vida, que en Francia me la ganaba menos, porque tuve que trabajar en la construcción que no estaba acostumbrado. Alguna pregunta més? Jo tinc una pregunta, però potser no és una pregunta molt ideològica, però com podíeu ser capaços de caminar 3 dies, diguem-li, des del Pirineu fins al Berguedà, per la nit i sense camins, pel mig del bosc? És realment difícil orientar-se, perquè ja és difícil de fer el camí per camins i de nit i per al mig del bosc. I per què? Perquè coneixeu molt bé el camí, perquè passàveu molt sovint, o com ho fèieu? Massana i d'això som fins d'allí, i de Montvila també. I jo pues, havia passat ja 15 o 20 vegades, llavors ja coneixia el camí de memòria, una mica por. Inclús de nit i pel mig del bosc. De nit i tot això, sí. A més, jo era fort d'aquella època, tenia 21 anys, estava fort. Ara, si m'ho deixessis ara, no podria. Home, i a més portar 40 quilos. No, i a més ràpid. Ara em dius aixecar 40 quilos i caig. Perquè només en 3 dies o en 3 nits... Sí, no, era dur. Quantes hores tota la nit caminant? Pues, home, descansàvem també, però passàvem tota la nit, vaja. Abans que ja comencés a fer-se de dia, ens paràvem en un lloc ben amagat entre les herbes i tot això que estigués ben, que és molt vegetal, vaja. Ben entupit, no? Això mateix, arbres i això. Molt bé. Escolta, Joan, explica allò que quan tu ja estaves a França, i em sembla que era el començ de la transició, quan el rei o futur rei d'Espanya, Juan Carlos, va fer una visita oficial a París, em sembla que tu et van detenir durant 7 dies perquè consideraven perillós que potser... Explica aquesta anècdota. Bueno, sí, en realitat la policia, la brigada político-social no m'oblidava, I quan el Franco va nombrar el rei Juan Carlos I, que deia, el rei deia de Franco que era com su padre, perquè estaven ben lligats els dos, la prova el va declarar president d'estat, de l'estat espanyol, don Juan Carlos I, i va ser invitat a París.
Giscard d'Estaing, que era molt royalista, Giscard d'Estaing, que era el president francès, i naturalment van detindre uns quants refugiats polítics, entre ells jo, en fi, jo no dic que el tracte que anem tindre per part dels francesos va ser dolent, però hi ha la qüestió moral que anem ser seqüestrats 7 dies, tant el temps que va durar la instància del rei a París. ¿No hay más preguntas? Doncs si no hi ha més preguntes, el dimarts anem a protestar a Madrid, que si algú vol venir, doncs es pot afegir. Aquest no perd el nom, Anem a protestar davant del Congreso amb una pancarta que farem aquest cap de setmana i a veure què passa. I res, com més siguem, més riurem. Vull dir que si no teniu res, però teniu hores sindicals, les que esteu, agafeu l'AVE i veniu amb nosaltres. Teniu vehicle, podem anar... No, ja anem amb tren. I és a les 11:30 del dimarts. I nosaltres anirem el dilluns perquè ha de donar moltes entrevistes al Joan, però el dimarts a les 11:30 estarem allà davant. Dimarts que ve. Sí. I després continuarem fent algunes xerrades i tal, però ja després protestarà, si vols explicar, a Brussel·les també. Bueno, jo sempre ja va provar escolta, vull dir que mengi d'això. Diu que he proposat només, de moment, d'anar a Brussel·les i a Estrasburg a un congrés de diputats allí. Protestar, jo i protestar, i allí invitarem també a la premsa estrangera. Això jo crec que farà una mica de mal, si és l'estranger, per denunciar l'estat espanyol que no reconeix les víctimes del franquisme. És una vergonya. Diuen que és la primera democràcia del món, d'Espanya, això és el que diuen, no? Però demostren el contrari. Les víctimes són oblidats. Ara, els que van guanyar la guerra, aquests no són oblidats. Tenen tots els beneficis, tot. Han sigut ben mimats. No els hi falta res. Però les víctimes del franquisme, no reben res, ni són reconeguts. I ara, en aquesta, la memòria democràtica, són reconeguts per primera vegada els maquis, que fins ara no eren reconeguts, eren bandidos i no sé què més, tots els qualificatius ens donaven a nosaltres. Ara som ja reconeguts. De quina manera ja veurem, però de totes maneres diuen que tot això que no donaran res, és el que he dit abans. Ja veurem, nosaltres atacarem i encara que no doni res, almenys farem soroll. Sí, bàsicament és això. Després de lo de Brussel·les mirarem de presentar el documental a molts llocs. Llavors sí que tindrem un plan de fer-ho a molts llocs. Brussel·les és idea seva, el de la denúncia també és idea seva, no, perquè potser pensen, no, això és el Pep, el noi, la persona una mica més jove, no. Tot això és idea, sempre ha sigut idea del Joan, el que passa que nosaltres sempre li hem donat apoyo i recolzament. No, és això que jo estic agraït. Que jo estic agraït de vostre apoyo. En realitat el sense vent no hagués pogut fer res, Jo proposo, però ell també m'ha dit no. Fem un bon equip en realitat. Gràcies, i ara aquí tenim llibres.